Bon dia a tots i totes. Soc en Carlos Sánchez, vicerrector de Relacions Institucionals i de Cultura i responsable per part de l'equip de govern de la celebració dels actes del 50 aniversari juntament amb el professor Miquel Domènech, que és aquí present també avui. Dintre de la celebració del 50 aniversari, ja sabeu que el 6 de juny de l'any passat van fer 50 anys de vida, van néixer el 6 de juny del 68, un any emblemàtic, no era el mes de maig, però sí era el mes de juny, i una mica volien, durant aquesta celebració del 50 aniversari, fer un repàs de la història de la universitat, i jo sempre vaig proposar tres preguntes que no són originals, era què som, d'on venim i cap a on volem anar. Jo penso que durant aquests dos anys que s'estan acabant i ha sigut un pretext molt interessant per poder fer una repassada de la nostra història per a un moment i dir, bueno, con a UAB, com ens sentim nosaltres, què ha passat aquests 50 anys anteriors i què voldrien que passessin els propers 50 anys. Un dels aspectes fonamentals per nosaltres, dintre de tots els que hi havia de recerca, docència, etc., era sobretot el tema del moviment estudiantil. Aquest tema és força interessant, força important, primer pel context sociopolític en què va néixer la Universitat Autònoma. Recordeu sempre que la Universitat Autònoma va néixer a 25 quilòmetres de Barcelona, igual que l'Autònoma de Madrid, perquè els estudiants eren problemàtics dintre de la ciutat i s'havien de posar en un lloc apartat del món sense pràcticament comunicació i on poguessin estar aïllats i molt controlats. I, bueno, i el que es pot dir és que durant aquests 50 anys l'Autònoma ha tingut un moviment estudiantil molt important. Va haver-hi esdeveniments prou significatius dels que avui ens parlaran i simplement era un aspecte que no podien deixar passar sense analitzar i sense comentar dintre del 50 aniversari. I jo ja callo. I passo la paraula a la vicerectora d'alumnat, la Sara Moreno. I em passes el testimoni, que no farem servir. Fins que caigui. Bueno, sobre el Carlos, la Sara Moreno, la vicerectora d'alumnat i bueno, bàsicament, molt breument, emmarcar el perquè d'aquest acte, la presentació d'aquest audiovisual. De fet, una mica des de la coordinació dels actes en el marc del 50 aniversari, estava molt clar que s'havia de fer algun tipus d'acte que impliqués, jo crec, dues dimensions, no? El moviment estudiantil i a la vegada també els estudiants, no? Varen fer diverses propostes per intentar implicar els estudiants en l'organització d'algun tipus d'acte o jornada o acció al voltant del 50 aniversari. És difícil per diverses dinàmiques, però sí que en el cas de la proposta de fer aquest audiovisual, doncs, és una idea, no? que va reeixir, no? Podem dir d'alguna manera, i d'aquí, doncs, avui a fer la presentació d'aquest audiovisual. La veritat és que hi ha dues coses que a mi m'agradaria subratllar. La primera és que la història d'aquests 50 anys de l'Autònoma, de la Universitat Autònoma de Barcelona, queda coixa si no es parla del moviment estudiantil. Ho deia el vicerrector i em penso que tots estarem d'acord en que no pots explicar la història de la UAB sense parlar del moviment estudiantil. I en la mesura que no pots parlar de la història de la UAB sense parlar del moviment estudiantil, tampoc pots explicar la identitat o com s'ha construït i es va construint la identitat de la UAB sense parlar del moviment estudiantil. Per tant, aquesta és una primera idea. I la segona, m'atreviria a dir que tampoc pots parlar de la història política del nostre context immediat sense parlar del moviment estudiantil de l'Autònoma, no? És a dir, hi ha elements, no, que ens permeten entendre i explicar moltes de les coses del que han passat també fora del que és pròpiament el campus de l'Autònoma. Per tant, ens semblava que era com molt important, que era absolutament imprescindible, bàsicament, parlar del moviment estudiantil amb un exercici de memòria en aquesta celebració del 50è aniversari, però ja no només perquè nosaltres internament tinguem més elements per entendre d'on venim i cap on anem, sinó perquè també són elements de context social i polític del moment actual, però també del que ha vingut passant en els últims anys en aquesta història, doncs, més contemporània en el context que tenim més immediat. Doncs d'aquí sorgeix la proposta, és una proposta que es fa des de la coordinació del 50 aniversari amb el Miquel Domènech aquí des de la unitat de dinamització. Jo vull agrair explícitament a la Cèlia i a l'Eduard, que avui no hi és, i ara Cèlia no et veig. Allà, Cèlia. La Cèlia i l'Eduard, que són les dues persones que han estat treballant moltíssim
per fer l'audiovisual, que han fet les entrevistes, han fet tot el recull de les imatges i, com no podia ser d'una altra manera, agrair a les 5 persones, a les 5 protagonistes del documental que ara el Miquel doncs, ja ens presentarà i donarà pas. Per acabar, quina és l'estructura? Doncs l'estructura és molt senzilla. Ara hi haurà una primera taula rodona breu amb les 5 persones protagonistes del documental i la pregunta de partida és d'on venim. Després hi haurà la projecció de l'audiovisual i després hi haurà una taula rodona de tancament, conversa de tancament amb representants, amb persones representants del moviment estudiantil actual per plantejar-nos la pregunta de cap on anem. Tot plegat, està previst que a les 2:30 acabi, per tant, estaria molt bé que poguéssim aguantar tota l'estona perquè em penso que no, el conjunt de l'acte doncs té un sentit i segurament que té un interès. Moltíssimes gràcies per venir i res més. Bon dia, doncs, com ha dit la Sara, ara farem un petit debat, procurem cenyir-nos uns 20 minuts, de manera que després tingui temps de veure bé el documental i això, hi hagi temps per un debat posterior, i per evitar, diguem-ne, retornar al que ja es veurà després en el vídeo, doncs hem preparat aquí unes preguntes que m'agradaria que contestéssiu com vulgueu, o sigui, sense cap ordre, més o menys us aneu interrompint si cal, vull dir, de manera educada. La primera pregunta que jo tenia per a vosaltres era una mica, bueno, de fet aquí tenim com 5 generacions diferents, no? Per tant, una pregunta que se'ns ve al cap és com han anat fent les diferents generacions del moviment estudiantil per connectar-se unes amb les altres, no? Hi ha continuïtat entre generació i generació o no? I si es dona aquesta continuïtat, de quina manera, no? M'agradaria doncs, començar per aquesta idea, doncs, la continuïtat entre generacions. Qui vulgui començar. Va, tu, que tens més difícil. No, a veure, sí, perquè som de les primeres generacions, de les dues primeres promocions de l'Autònoma, i per tant el referent no eren altres estudiants anteriors, sinó que era sobretot el professorat més jove del moviment de Perenès, que era la gent amb la que teníem més contacte, amb la que estàvem als bars, amb la que sortíem de copes. Hi havia una connexió entre els estudiants, que eren relativament pocs, i el professorat molt més estreta que la que hi ha habitualment ara. Per tant, la continuïtat eren ells. De fet, quan una mica després ens enraiem d'ells, dèiem que tornaven de Woodstock, però encara no havien arribat perquè tornaven a peu. I alguns, diguem-ne, el complex de Peter Pan el van tenir d'aquesta manera. L'altra cosa que volia dir en relació a això és que ser estudiant per nosaltres era molt important. La majoria de nosaltres no teníem cap antecedent familiar que hagués fet ni tan sols el batxillerat. I per tant, ser a la universitat era una conquesta familiar. I el fet de que l'arribar a la universitat es produís encara amb l'impacte fresc del maig del 68, en què ser estudiant a Europa era una cosa molt important, i érem un factor revolucionari de canvi social important, això ens feia estar convençuts a nosaltres que descobríem a les nostres famílies un horitzó nou, érem la generació que ho canviaria tot. I per tant, nosaltres veníem amb l'eufòria de saber que ens anàvem a menjar el món a queixalades. I això, aquesta actitud, era molt marcada en general a la universitat. En aquí que estrenàvem universitat, encara que el campus tingués molts problemes, i veníem caminant des de l'estació de Bellaterra per la ruta Ho Chi Minh, i tot això estava normalment enfangat i hi havia molts problemes. Malgrat això, la sensació de que estaves estrenant una cosa, és a dir, que t'estrenaves tu com a persona una mica més adulta, però estrenaves un univers de possibilitats. I això generava una certa eufòria, a la que van anar connectada també alguns excessos propis de l'edat i que no sé si van traslladar adequadament a la gent que venia després, perquè després alguns dels problemes que havíem tingut nosaltres com a moviment estudiantil, ells també els van tenir, no? Si m'ho permeteu, l'època de canvi era general i era local. És a dir, hi havia l'impacte del canvi generacional, la generació nascut després de la Guerra Mundial a tota Europa, i aquí eren les acaballes del franquisme i el preanunci del que acabaria sent la transició. Per tant, diguem-ne, tot estava canviant. El canvi era la normalitat.
i nosaltres érem la gent disposada a cavalgar aquest canvi i aprofitar-nos-en. Nosaltres, just després de vosaltres, és a dir, en gran mirar ara mateix, nosaltres, a veure, arrencaven quan Franco es va morir quan nosaltres estàvem acabant el batxillerat, no? I nosaltres no eren conscients dels graus de repressió, de patiment i de sang que havia generat la dictadura. Eren conscients de que hi havia ja una pesada llosa d'autoritarisme de la qual es volien desfer. I sobretot aquesta idea de canvi, no? De canvi també ens passava el fet de que la major part de nosaltres eren la primera generació que arriba a la universitat, moltes vegades amb pares que ni tan sols havien ni acabat els estudis primaris, com en el cas de la meva família. I en gran mida la implicació política era una implicació també cultural, de formes de vida. En aquells moments van sorgir qüestions entorn del gènere, entorn de la diversitat sexual, que no s'havien plantejat abans o que no tenien notícies de que s'haguessin plantejat abans. I en aquell moment tot el que estava passant tenia que veure amb aquesta situació de canvi. Nosaltres sí que manteníem un referent, no sé si sortirà el documental que vaig comentar, perquè clar, quan nosaltres fèiem batxillerat, vosaltres vau ocupar el doctorat durant uns quants dies i a sobre de batxillerat ens van enterar. I jo crec que van arribar aquí quan arriba primer amb ganes d'ocupar el rectorat per fer una continuació de tot això. Va ser molt curiós de que en aquesta primera ocupació del rectorat es va dir, la que deu fer la vostra generació, es van editar 100 números d'una revista que es deia Lluita Autònoma. Quan jo feia cinquè ja ens acabaven, ja ens anaven, no recordo exactament per què van fer una ocupació d'una nit del rectorat. I van editar el número 8 del Lluita Autònoma. O sigui, aquesta necessitat de connectar també, i connectar més també simbòlicament a el que havia estat el maig de 68, que era un referent, però un referent en la que política i vida quotidiana i canvi cultural estan absolutament interlligats. I si volien participar d'aquest canvi cultural, volien canviar la vida, d'alguna manera. Sí, anem a mordre, però bueno. Però sempre l'edat. Sí. Jo sóc la pregunta. Jo crec que una de les característiques del moviment estudiantil, que és probablement una de les seves principals... Una de les característiques sobre això de si hi havia transmissió generacional. Una de les principals característiques del moviment estudiantil, que és a vegades alhora allò que se li critica i per mi una de les seves principals virtuts, és que no hi ha transmissió generacional. És a dir, que a diferència del moviment obrer, i de fet quan n'hi ha, gairebé millor que no hi fos. Ho dic per les batallites. Que això a diferència del moviment obrer o el moviment veïnal, que són moviments estables biogràficament i que per tant es poden fer relleus, el moviment estudiantil es caracteritza per una base social que desapareix. És a dir, que tal com es forma, desapareix. És una part de la teva vida que hi haurà un dia que s'acabarà. Per tant, és difícil que hi hagi una transmissió com en altres moviments. I això fa una actitud que gairebé sempre condescendent cap al moviment estudiantil, perquè és veritat que a vegades fan discursos de coses que dius, però si això no és així, o per què esteu dient això, que sempre es produeix una actitud de no saben res, no se n'entenen de res, i alhora és la seva gran virtut, perquè de la mateixa manera que es foten unes hòsties de campionat, aconsegueixen unes coses que semblaven que eren impossibles per les generacions anteriors, perquè sempre estan reprovant coses que probablement altra gent ja no reprovarà perquè forma part de la seva experiència vital. I en aquest sentit, quan vaig entrar jo, ho dic perquè vosaltres parleu de les generacions, és magnífic, el 68, el tal. Clar, jo soc de la generació de principis dels 90. Aquests eren bàsicament els notaris del fi de la història. És a dir, el Frente Sandinista havia perdut a Nicaragua, els neoliberals estaven, bueno, no en boga lo siguiente, hi havia un senyor que es deia Fukuyama que deia que la història s'havia acabat, ara no sé què diu, altres tonteries ja s'havien escoltant. Bueno, que tot, la història tot s'havia acabat, però nosaltres veníem aquí, bueno, bàsicament a no fer res perquè s'havia acabat la història. Per sort no s'havia acabat i per sort érem estudiants i passàvem olímpicament del que diguessin tots aquests. I ja lligant-ho, i per no allargar-me, amb això final de la primera generació que va estudiar, jo també soc de la primera generació de la meva família que va estudiar a la universitat, i de fet l'explosió de lluita aquí que jo he vist, que és una de les onades del moviment estudiantil, és el 91-92, perquè llavors
es va permetre que les universitats públiques incrementessin un 5% les taxes, un 5, eh? Ara estem un 66, un 5% les taxes que les podien incrementar cada any. Això en 10 anys aportava un 50%. I es va liar brutal, tan brutal que es va canviar el rector i tot. El que hi havia, que ho havia defensat, va haver de plegar i se'n va posar un de nou. I es va aconseguir que no es pugessin, és a dir, que aquella aplicació d'any a any no es pugessin, em sembla que durant 10 anys no es van pujar, producte d'aquelles mobilitzacions. Però jo no sé si ara ja pot haver-hi gent que la seva família no ha pogut accedir ningú a la universitat, que ara pot accedir a la universitat. És a dir, no sé si aquesta experiència encara reprodueix ara, o s'ha arribat a un nivell en el qual la pujada de taxes ja fa impossible això. Vull dir, aquesta experiència de la universitat com a espai en el qual primeres generacions arribaran és molt llarga en el temps. M'agradaria que ara fos així. Se sent bé? No? Ara, vale. Jo en el meu cas, clar, crec que faltaria una generació entremig de Xavi i la meva, que seria la que va viure l'experiència de lluita contra el Pla Bolonya, que a més no només va ser com l'any, diguéssim, on van haver-hi les grans mobilitzacions, sinó tota la prèvia. I jo personalment vaig agafar les grans mobilitzacions del Pla Bolonya quan estava a batxillerat. Llavors, amb el tema aquest de la transmissió generacional, jo crec que sí que en petita mesura es va donar durant les lluites de Bolonya, perquè sí que moltes que teníem inquietuds, que ja a secundària havíem contactat amb organitzacions estudiantils, amb assemblees, ja veníem a l'Autònoma també com conscients de quin era tot el llegat del moviment estudiantil i una mica amb ganes de seguir-lo. Jo crec que són bastantes les que vam triar l'Autònoma i no, per exemple, de Pompeu, per tot aquest bagatge crític que tenia. Llavors sí que és veritat que jo quan vaig arribar, que era just després de l'any de Bolonya, era una època molt complicada i crec que és una cosa que se n'ha de parlar i que està molt relacionat amb el que comentava el Xavier, que és que després de grans processos de mobilització les persones necessiten un descans o es cremen o moltes ho acaben deixant perquè van ser moments com diguéssim de molta intensitat. I sí que és veritat que a l'Autònoma, a diferència que altres universitats, sí que hi va haver gent que va continuar la lluita després de Bolonya i que som una mica els que vam enganxar el relleu, però a la resta del país era bastant complicat que això es donés, on no es va donar gaire, i de fet que ho vam agafar com amb certes dificultats en el sentit d'haver de tornar a impulsar un moviment estudiantil que crec que a poc va anar creixent. I llavors, relacionat amb el tema de que és una lluita reactiva, sí que és veritat que nosaltres doncs, ens vam trobar que lluitàvem amb les conseqüències del Pla Bolonya. Una mica tot el que s'havia pronosticat i que els estudiants d'aquella època els hi comentaven que això no passaria, que s'aplicaria bé, etc etc. Nosaltres vam viure com era absolutament real. Llavors vam parlar, des del CPC vam analitzar el que s'anomenava l'estratègia universitària 2015, que bàsicament parlava del que hem vist, d'aquesta pujada de taxes desorbitada, que es va donar doncs, en el context diguéssim, de govern d'Artur Mas i d'austeritat en general, i també de diferents canvis que es anirien donant de manera subtil, perquè van aprendre que fer-ho de manera contundent amb el Pla Bolonya implicava una gran mobilització reactiva. Llavors, fer-ho amb petites modificacions com canvis d'horaris que dificultessin doncs, la compaginació d'estudi i treball, els canvis no, d'avaluació continuada en comptes de l'avaluació final única i diferents qüestions d'aquestes doncs, feien que fos molt més complicat. Sí que és veritat que a l'època de les taxes, jo crec que el documental ja s'explica bastant i potser ara m'estic avançant, però sí que és on la meva generació ens hi vam posar més de manera reactiva, amb un resultat doncs, negatiu, perquè les taxes es van aplicar, i després sí que crec que hi va haver una bona transmissió generacional. Penso, no, potser ara la Berta em dirà que no, però crec que s'ha donat una continuïtat bastant lògica del cicle de lluita contra les taxes, i això em faig una bona valoració. Llavors, per posar un altre element al debat, crec que la transmissió generacional, i això també és una cosa que ha canviat de manera positiva, era bastant masculinitzada. És a dir, jo quan vaig entrar, evidentment hi havia dones participant del moviment estudiantil, però no eren les cares visibles, no eren les persones que havien encapçalat, diguéssim, de manera visible les lluites contra Bolonya, les que havien encausat, etc etc. I això, a mi personalment com a dona, doncs, em dificultava participar de manera molt activa just quan vaig començar. Crec que en aquest sentit
hi ha hagut canvis bastant positius, que això ja no es dona de la mateixa manera, però que és interessant, no? Pues veure que les generacions més antigues o anteriors a les meves estan representades per homes i les posteriors doncs ja hi són dones. I també en general crec que el feminisme, sí que quan jo vaig entrar hi havia un col·lectiu que es deia Dolça Lluita, que de fet el documental no l'esmento, després ho vaig pensar i dic, hòstia, era important perquè hi havia aquest col·lectiu, però que ara actualment sí que el feminisme és molt més present de manera transversal a la lluita estudiantil. Hola? Vale. Bueno, jo, bueno, és que no em vull repetir molt perquè s'ha anat dient, però crec que sí que hi ha hagut una bona transmissió del moviment estudiantil generació en generació. Òbviament, si canvia el context, també canviarà la praxis que du a terme i les demandes que du a terme el moviment estudiantil, no? Però crec, malgrat que, bueno, hi ha hagut diferents intents, no, de callar el moviment estudiantil o de fer que el moviment estudiantil desapareixi, segueix existent el moviment estudiantil, a l'autònoma el moviment estudiantil és punta de la llança de totes les universitats catalanes i m'atreveixo a dir que de l'estat espanyol, i per tant crec que això no només és una cosa d'aquests últims 4 anys, sinó que es produeix doncs, això, no, d'anar enrere i fer una trajectòria dels 50 anys de moviment estudiantil. Crec que, bueno, és un moviment cíclic, és a dir, aquí no tothom es dedica 10 anys a militar el moviment estudiantil com ho podria ser en un partit polític o en una organització juvenil, i això, el problema és que doncs, òbviament va canviant les persones que hi formen part d'això, no? Però, clar, aquí hi ha una cosa que s'ha de tenir en compte, i és que en cada generació hi ha referents dins de les assemblees, dins dels sindicats i dins de les organitzacions que, bueno, que treballen pel moviment estudiantil dins l'autònoma, i això fa que cap generació es quedi buida, malgrat hi hagin això els punts àlgids després d'unes grans mobilitzacions. Llavors aquí ens trobem ara, no? Nosaltres, parlant de la nova generació, tenim tres referents molt clars, que són aquells que van lluitar contra el Pla Bolonya, els cas dels 27 i més, i l'aturació, bueno, i tot el moviment per aturar el 3+2. I bueno, m'agradaria, bueno, primer de tot, que crec que és molt, molt positiu que la universitat organitzi espais on hi tingui cabuda el moviment estudiantil, però bueno, m'agradaria dir doncs, això, que el moviment estudiantil, per altra banda, no només té demandes merament estudiantils, que òbviament sí, però que és un moviment que sempre, històricament, crec, ha estat en els canvis socials que s'estaven produint i defensant el context social que estava passant i polític que estava passant en el país, i per tant crec que s'havia de tenir en compte, no? Com per exemple tot l'octubre del 2017 de l'any passat, les manifestacions d'estudiants més grans de la història demanant el referèndum i en contra del sistema, del context polític alarmant que s'estava donant a terme. I no sé. Doncs una última ronda que hauria de ser respostes d'un minut. No, està molt bé sentir-vos, realment és superinteressant, però tenim límits temporals. Bé, escoltant-vos, una cosa també que queda bastant clara és que gran part dels elements que estructuren, o sigui, gran part de la manera d'estructurar-se el moviment estudiantil té a veure amb allò contra què se lluita, no? Tu ara, la Berta, en feia un repàs ara, no? Ja has parlat de Bolonya, nosaltres podríem dir la meva generació, la LAU, no? Després la LOU, van anar canviant això, la guerra, però també temes socials com contra la guerra, no? Com va haver-hi la guerra del Golf, que va ser un moviment molt potent a les universitats. Bé, bueno, les tasses, etcètera, com es recorda el Xavi. Per tant, si això està bé, diguem-ne, o està bé, és el que és, però la pregunta és si ha mancat alguna vegada una visió més propositiva també del moviment estudiantil, si ens ha faltat doncs, no només lluites contra, sinó també lluites a favor de, o amb propostes més clares a tots els nivells també, com deia a la Berta, no només a nivell estudiantil, sinó també a nivell social, etc. I ara canviem d'ordre, perquè si no vols començar tu, Núria? No, està bé. L'únic que no sé massa què dir, o sigui, crec que és una mica en la línia del que ja anàvem comentant. Crec que sí que aquest debat sempre hi era present, o sigui, nosaltres n'érem conscients de que calia fer propostes, no? Per no estar sempre de reactiva, i de fet teníem diverses experiències que potser no van reeixir molt, però intentàvem fer doncs, la Carta Catalana dels Estudiants, intentar doncs, que hi haguessin un seguit de reivindicacions compartides arreu dels països catalans amb com volíem la universitat, i
És cert que això ho intentàvem fer, però que també havíem de ser conscients, o érem conscients de que quan succeïa alguna cosa que atacava de manera molt directa el que era, doncs, els estudiants, era quan llavors aquestes venien més a les assemblees de facultat, venies a les assemblees plenes, etc. És a dir, quan, no, quan va passar tot l'anunci de les taxes del 66%, hosti, llavors va canviar bastant la cosa i sortia la gent i, o amb altres qüestions similars. Jo crec que sí que eren propositives, tot i que no se'ns reconeixia aquesta part. I, per exemple, jo crec que un exemple molt clar és la participació, almenys de la meva generació, a les institucions del moviment estudiantil, que crec que ara ho continuen fent, i la presentació de mocions per intentar, doncs, fer aquest canvi de manera palpable. Llavors, el cas dels 27 i més, no?, que comentava la Berta, a mi em va agafar, jo estava d'Erasmus quan va haver-hi l'ocupació del rectorat, però que sí que una mica el context venia d'això, no?, de presentar un seguit de mocions al claustre i que el claustre, doncs, no dugués a terme això. Vull dir que també a vegades titllar el moviment estudiantil de poc propositiu, potser és que, bé, no se'ns escolta o no hem tingut les eines, o també a vegades, no, es fa difícil com poder parlar d'això, i crec que s'ha millorat bastant, o que sí que hi ha molt aquesta consciència que després d'un pla Bolonya, no, i de les conseqüències que ha anat tenint i de les petites aplicacions, ara potser toca fer un debat general, no, com a país de quin tipus d'universitats volem, i crec que la proposta de la UDP va bastant encertada en aquesta línia. Vale. Sí que és cert, no?, que a vegades pot donar aquesta imatge de que realment el moviment estudiantil sempre va en contra de i no a favor d'alguna cosa, però jo crec que, bueno, és un moviment que existeix per anar en contra d'allò que no li agrada i d'allò que està malament i que materialment suposa un problema per la majoria d'estudiantats i per tant vol canviar, no? Però jo crec que, bueno, ho ha comentat la Núria ara, que no només ens podem quedar així, sinó que el moviment estudiantil és només la rebaixa, o sigui, la lluita per la I, o sigui, per la rebaixa, o és la lluita per tal, és aquell moviment que, almenys dins de la universitat, durant tot un curs escolar i un curs polític, organitza xerrades, organitza debats i organitza activitats d'alguna manera per intentar generar aquest pensament crític a l'estudiantat, que la pròpia universitat o el sistema universitari, tal com està pensat i compost ara mateix, no et dona, no? I també crec que això és part del moviment estudiantil, no només les mobilitzacions de cada X temps, sinó que això també s'ha de tenir en compte quan parlem del moviment estudiantil. I, bueno, parlant una mica, crec que, per exemple, una cosa que no s'ha comentat encara és el referèndum del 3+2. Quanta participació estudiantil va tenir aquest referèndum és de les coses, bueno, dins a nivell de campus, poso la mà al foc i no hi estic 100% segura, però crec que ha sigut una de les coses que més participació estudiantil ha tingut, molta més participació estudiantil un referèndum organitzat pels estudiants que no pas en les eleccions al claustre, a l'equip de govern, a les juntes, etc. Per tant, això també és una cosa que ha fet el moviment estudiantil en una creu propositiva. Les mocions i, no sé, moltíssimes altres accions petites i simbòliques que fa el moviment estudiantil bueno, que ha fet el moviment estudiantil en aquesta universitat, i segur que me'n deixo moltíssimes. Clar que ara sí que és cert que hem passat d'una mica, no, de la queixa a la proposta amb la ILP. Des del meu punt de vista, i defensant òbviament la ILP, crec que també s'ha de tenir molt en compte que les demandes del moviment estudiantil són legítimes, i són legítimes també les praxis que té el moviment estudiantil per assolir aquestes. Per tant, ara estem tirant per una via, i això no vol dir que sigui la que tirarem, sembla, i bueno, que m'agradaria destacar això. I si la ILP realment l'objectiu principal no és trencar una mica, bueno, ho explicarà el documental, suposo, però és trencar una mica amb els murs de la universitat i portar la demanda més enllà dels estudiants, no? Portar-les als barris, als mercats, als instituts, etc., i que tothom es senti d'alguna manera partícip d'aquesta demanda. I en aquest sentit, doncs, crec que és un canvi de funcionament del moviment estudiantil molt, bueno, que queda gran i és molt optimista, però, bueno, treballarem perquè tingui uns resultats favorables, no?, d'alguna manera. Molt sincerament, perquè suposo que anem molt curts de temps, no? Capacitat propositiva del moviment estudiantil.
tampoc és el professorat tingui molta capacitat propositiva, i perquè a vegades sempre et fixem, és a dir, sempre que hi ha un moviment social sempre destaquem les seves deficiències i a vegades és més fàcil veure, com es deia jo, la viga, la paja en el ojo i no la viga en el propi. Tampoc, ja diré més, tampoc és que els partits ara mateix tinguin un gran debat sobre el model d'universitat. Qui té capacitat propositiva en aquests últims anys? Mascollell. Mascollell ha tingut una capacitat molt propositiva. No, en sèrio, una cosa que estigui en contra, però ell tenia un model del que tenia al cap. De fet, sembla que l'únic que tenia un model era aquest senyor, encara que no sigui conseller, segueix governant aquest model i el seguim patint exactament igual. Davant d'això, bueno, hi ha hagut la ILP, per tant, jo diria la màxima expressió d'una capacitat propositiva ha vingut del moviment estudiantil, i em sembla una mesura molt ben pensada i molt ben feta. Sobre el moviment estudiantil, bueno, és que clar, com que tenim els masculins, doncs és veritat que és reactiu, perquè clar, quan el que ens mira a sobre i a sobre tenen poder, no tinc tan clar que tinguin vots, però tenen poder, doncs el moviment estudiantil, bueno, que està vivint un cicle neoliberal que comença als 90, per això aquestes primeres pujades de taxes, i això ha tingut diverses sincopades diferents i es reacciona contra això. Totes maneres, dit això, jo recordo que Déu-n'hi-do l'esforç que s'ha fet sempre, també des dels moviments de professorat, de ser propositiu. I als 90 nosaltres vivim una ocupació de rectorat, finalment hi ha unes eleccions, aquelles eleccions majoritàriament el rector que hi havia en el camp de professorat hagués continuat, però era un sistema diferent que l'actual, amb el qual era el claustre que triava rectors i no directament, i no hi havia el vot estamental, seguia existint, però no era exactament com funciona ara, i els estudiants van determinar qui seria el nou rector, perquè hi havia divisió entre el professorat, i el vot estudiantil i del PAS va determinar qui seria el nou rector. I allà vam fer propostes bastant potents, concretes, ja no generals, de cogestió universitària, va ser una època amb molta influència, política directament dintre la universitat, i jo recordo discussions ja no sobre les taxes, sinó el model de gestió dels serveis de restauració, directament de la gestió del conjunt de la universitat, on el moviment estudiantil era protagonista. Vull dir que a vegades, si hi ha el camp, jo crec que Déu-n'hi-do el que surt. Creo que, el carácter reactivo em sembla que és inevitable en la mida en la que moltes vegades els mateixos problemes amb els quals s'enfronta una generació continuen allà i tornen a estar allà. Recordo, per exemple, que nosaltres, quan jo feia primer, ens vam trobar el 77 amb el tema d'un grup de teatre que va ser empresonat per una obra de teatre. Bueno, és que acaben de sortir el franquisme i tal. Bueno, fa 3 o 4 anys un grup de teatres a Madrid els van portar a la presó per fer un espectacle de titelles. És a dir, hi ha un component reactiu, com ho va ser també les manifestacions aquí quan la guerra d'Iraq, etc., que forma, que inevitablement està allà, i és el que activa, és el que posa en marxa els processos que fan convergir a molta gent que està, bueno, preocupada o indignada per un tema, no? L'aspecte propositiu jo crec que es genera precisament a partir de les inèrcies de fer coses junts. O sigui, ara, per exemple, ha fet referència a l'impacte del feminisme, no? Jo crec que precisament aquest fer coses juntes fan emergir elements nous que moltes vegades no apareixen com les proclames, però que apareixen com les noves formes de relació, com les noves formes de plantejament de les coses, com el nou llenguatge que s'utilitza, i que és moltes vegades el producte de lo que sorgeix a partir de lo que en un principi era la protesta, la crítica, la reacció, no? Jo tinc la impressió que la qüestió principal és la funció social de la universitat, i el que ha canviat durant aquests anys és la funció social de la universitat. La meva generació... Sí? Ara sí. Deia que el que ha canviat és la funció social de la universitat. Aleshores, la meva generació veníem a la universitat a formar-nos amb una avidesa extraordinària. I el que ens trobàvem és que això era un desgavell, estava molt desorganitzat. Podríem dir que els buròcrates encara n'havien guanyat. I va ser una cosa totalment desorganitzada. Aleshores, teníem propostes, esclar, la universitat paral·lela. Quan mig curs quedava bloquejat per la vaga, acabàvem fent classes al campus d'altres coses,
no del que deia el pla d'estudis, sinó d'altres coses, i era molt interessant. Se'n beneficiava tothom? No. La gent més activa era la principal beneficiària. El contacte amb el professorat era molt directe. No havia triomfat aquesta erradicació docent i la importància de la recerca passava pels filtres de les comissions avaluadores. I per tant, el professorat passava moltes hores amb els estudiants. Nosaltres vam tenir allò, classes particulars a tots els bars i pubs de Barcelona. No era aquí. O els teníem al bar de la facultat o estirats pel campus. Perquè eren els nostres referents, eren els nostres models, el professorat. I al començament de ser professors, alguns, que ens vam quedar aquí a donar classes, fèiem el mateix. I va haver un moment que això ja no va ser possible i va ser inviable. Per tant, jo crec que en aquells anys tot era més general. La reivindicació concreta no era tan rellevant. La més important de totes va ser la lluita contra els números clausus. Per què? Perquè volíem la universitat oberta, pública i gratuïta per tothom. Qui volgués entrar, tothom. I aquesta era la reivindicació general. I aquesta era l'única important. Les altres qüestions que ens interessaven era què passava en la guerra del Vietnam, què passava en la transició política aquí, i eren les qüestions de política general, perquè nosaltres teníem consciència que érem els nous quadres socials en formació i que seríem la generació que hauria d'executar tot allò. Des d'aquest punt de vista, les expectatives generacionals, o sigui, hi ha coses que no saps com aniran la història, cap on anirà, però hi ha coses que estan cantades. Aleshores, que aquí es anava a muntar una societat nova i que caldria gent per tirar-ho endavant, era evident. De fet, una part del professorat de l'Autònoma va tenir un gran protagonisme polític en tots els terrenys, perquè els integrava generacionalment, i això ja es podia saber abans, és a dir, ja es veia venir abans. I en canvi després hi ha hagut generacions molt afectades per la crisi, per un tipus d'expectatives. Les reivindicacions concretes del moviment canvien, perquè es fan molt més concretes, molt més específiques, molt més sectorials. En canvi, hi ha una època en què això no és tan important, sinó que les qüestions generals es converteixen en les més importants. I jo crec que aquí el tema molt important també és aquest de la funció social de la universitat i la connexió entre el professorat i l'alumnat. En aquests moments la relació és a classe, la relació és un tipus d'avaluació, i aquí s'acaba una mica la relació i el despatx per anar a fer consultes d'alguna qüestió del temari, però poca cosa més. I això, diguem-ne, és nou i alguns ens allunya de la universitat que havíem somiat. Moltes gràcies a tots cinc, crec que ha estat superxulo. Podríem estar aquí més estona, però no tenim més temps. Anem a passar al vídeo. I després hi haurà una segona ronda amb uns altres intervinents. Gràcies. La història de la UAB també és la història dels seus estudiants i les seves reivindicacions. Per això, els 50 anys de la universitat també són els 50 anys del moviment estudiantil. Als anys 70, Joan Manuel Tresserres, actual professor a la Facultat de Ciències de la Comunicació, va començar a estudiar a la UAB. Va viure la repressió del règim franquista i el començament de les lluites sindicals per donar accés a tothom a la universitat. La reivindicació del moviment estudiantil anaven a remolc de reivindicacions socials. És a dir, moltes mobilitzacions eren en solidaritat perquè s'havia assassinat els treballadors en una mobilització, perquè hi havia una gran vaga a la FASA a Valladolid, perquè hi havia una gran vaga a la SER, perquè hi havia una gran mobilització al sector de la construcció, i aleshores això a la universitat feia de caixa de ressonància i ens solidaritzava. I després hi havia les mobilitzacions, en aquest moment no eren contra la massificació de la universitat, sinó al revés, contra els números clausus, és a dir, contra la limitació de l'accés a la universitat. En aquell moment realment les matrícules eren molt barates i això no constituïa massa un terreny de reivindicació, però sí que hi havia una lluita per la gratuïtat de la universitat, perquè la universitat pogués venir tothom sense filtres. L'altra cosa interessant és que
quan hi havia mobilitzacions, evidentment la mobilització suposava una aturada de l'activitat, però quan hi havia mobilitzacions que s'allargaven, a part de la gran discussió sobre què s'havia de fer després amb el curs, perquè hi havia cursos que quedaven molt malmesos, els cursos duraven un any, no hi havia semestralització, durava tot l'any, però això també és veritat que aquesta llarga durada justificava de vegades aturades de l'activitat que podien durar setmanes i mesos. I en aquestes situacions, primer hi havia una disputa sobre què calia fer. Recordo que en una ocasió vam proposar un suspens general polític i aleshores a l'assemblea això va provocar una reacció duríssima i es va perdre la votació. I a partir d'això es va passar a l'aprovat general polític. I aleshores, efectivament, hi ha un curs, que jo aquell any feia periodisme i econòmica simultàniament, i es va fer l'aprovat general polític. Bé, les mobilitzacions per l'amnistia eren constants i eren una mica indiscutibles. És a dir, que hi ha el procés 1001 i el tema de la repressió al País Basc, tots aquests temes concitaven una ampla, no diré unanimitat, però un ampli suport. Però, en general, dins de la universitat hi havia uns marges de llibertat molt grans i de llibertat d'expressió molt grans. És com si, quan arribaves al campus, diguem-ne, el franquisme quedava fora. I aleshores, aquí, els corrents aquests de solidaritat eren molt intensos. A finals dels 70 i principis dels 80, José Luis Lalueza, actual professor de la Facultat de Psicologia de la UAB, va accedir a l'Autònoma en ple procés de canvi social. El moviment estudiantil va començar a agafar força i les assemblees van aparèixer com una eina d'acció i d'organització dels estudiants. Cap al març del 78 va haver un fet que va generar una activació important del moviment universitari i que va ser l'empresonament d'un grup teatral, els Joglars. Quin impacte va tenir? L'impacte va tenir que ens van conèixer. O almenys, jo era estudiant de primer. D'acord? I en aquell moment, totes les mobilitzacions que van girar, que va ser una setmana molt, molt, molt intensa, va servir perquè la gent connectés. Hi era gent doncs, que alguns ja portaven aquí anys, ja estaven en el moviment estudiantil, i altres venien, ja he estat mobilitzat bàsicament en l'àmbit del meu barri, de la societat de veïns, de les vocalies de joves, com es deia en aquell moment. No? I això va crear tota una xarxa de gent i un procés de tipus assembleari. Aleshores van començar a posar en marxa assemblees en les que s'abordaven temes d'aquestes característiques, o sigui, temes socials i temes de resistència, sobretot contra l'autoritarisme d'un estat doncs, que estava en procés de canvi, però també van començar a sorgir temes purament universitaris. No? Aleshores, al llarg d'aquells 5 anys que vaig estar aquí, va sortir un altre tema, que era la llei d'autonomia universitària, el que hi havia tota una sèrie d'elements que tenien que ens preocupaven, no? I que es percebien com que no permetien un desenvolupament d'estructures plenament democràtiques, i això va generar tota una sèrie de manifestacions, d'assemblees, es convocaven manifestacions. El cert és que les mobilitzacions més fortes van ser sobretot al final dels 70, 77, 78, 79, 80, en el que hi havia aquest cúmul d'aquestes tres potes. No? Una atenció als processos polítics de la transició, molt crítica respecte, sobretot respecte a lo que eren les respostes autoritàries de l'Estat, la manca de processos realment participatius, una preocupació per la mateixa universitat i per instaurar també processos participatius dintre de la universitat i aquests que tenien que veure amb la crítica a la vida quotidiana. És cert que a partir de l'any 80-81 la cosa baixa el nivell d'intensitat. Hi havia sobretot una postura antiautoritària. Aquesta postura antiautoritària es reflexava bastant en el tipus de reflexió, en el tipus de crítica política. O sigui, que intentava, jo crec que era bastant poc partidista, fins i tot la gent dels partits, jo crec que no entraven gaire bé en temes partidistes, però la tensió més important era entorn a les reaccions autoritàries de l'Estat, a les
elements autoritaris del cos legislatiu que estava fent en aquell moment, i per tant hi havia una crítica que el que exigia era precisament, o sigui, més llibertat, més participació i un recel important respecte a tot el que sonava autoritarisme. A principis dels 90, l'amenaça d'un increment de les taxes universitàries va revifar el moviment estudiantil a la UAB. El model assembleari es va estendre a totes les facultats. En aquell moment, Xavier Domènech, actual professor d'Història a l'Autònoma, era estudiant i insubmís. Vaig entrar aquí després de les Olimpiades del 92 i el primer any va haver-hi una gran lluita estudiantil que m'hi vaig implicar de seguida. I llavors entro aquí i aquell any s'aprova un increment del 5% de les taxes des de la Generalitat de Catalunya i llavors hi ha una mobilització molt àmplia a nivell d'universitats a Catalunya i a la resta de l'Estat en contra d'aquest increment del 5% de les taxes. Aquella mobilització de la Universitat Autònoma va ser especialment potent i va generar, va haver una ocupació del rectorat que després va ser portada a diaris perquè va intervenir els Mossos d'Esquadra en aquells moments per treure'ns del rectorat. I va provocar una crisi molt potent a nivell de rectorat aquí d'Autònoma. En aquell moment el rector era el Josep Maria Vallès, que estava a favor d'aquest increment de les taxes en aquell moment, del 5%, eh? Després van incrementar fins al 67% el 2011. Però això va provocar que hi hagués un nou model d'organització estudiantil que es fes hegemònic, que era el model assembleari, perquè les mobilitzacions, les assemblees que ja existien dels 80 es van revitalitzar, bàsicament a lletres, a psicologia, es van crear noves assemblees, ciències polítiques, sociologia, medicina, medi ambient, i finalment es van crear econòmiques, es van crear assemblees a totes les facultats, i va coincidir aquelles mobilitzacions amb que hi havia eleccions al rectorat. I llavors es va crear producte d'aquelles assemblees, d'aquell moviment, es va crear una cosa que era la Coordinadora d'Assemblees de Facultat, que es va dir CAF, que després ens vam presentar massivament a les candidatures, i vam guanyar tota la representació estudiantil. O sigui, el 80 o el 90% de la representació estudiantil va quedar en mans de les assemblees. O sigui, el moviment estudiantil de l'Autònoma ha tingut una dinàmica de creixement i de creixement en funció també de les lluites socials que hi hagi. Què vull dir amb això? Jo crec que el moviment estudiantil de finals dels 80 i de principis dels 90 es va abocar molt en lluites del pacifisme, per exemple, que estaven molt més vinculades no a una lluita sobre el tema de la universitat pública, sinó a lluites del conjunt de la societat. Aquí hi havia una organització que es deia UPP, Universitaris per la Pau, que tenia bastanta potència, i després, en els moments que hi ha hagut potser més baixada de mobilització general i hi ha hagut problemes a la universitat, ha crescut el moviment estudiantil pròpiament sobre reivindicacions acadèmiques. Durant aquells anys, les lluites principals van ser pel tema de les taxes, pel tema d'una major cogestió dels estudiants en relació al govern de la universitat. Es van crear una cosa que es deien les meses paritàries sobre tots els temes que s'havien d'acordar amb els estudiants. Després va haver-hi moltes lluites vinculades amb el tema de les reformes laborals, perquè va ser l'inici de les reformes laborals que van portar a l'inici de la precarització de les relacions laborals que afectaven especialment els joves. I aquí va haver-hi molta vinculació amb les vagues generals dels 90 des del moviment estudiantil de l'Autònoma. La universitat organitzava l'Oficina per a la Prestació Social Societària i els insubmisos estàvem en contra de que s'organitzés, és a dir, que la universitat ajudés a legitimar, és a dir, estàvem d'acord amb el jutge de consciència perquè ho érem, però dèiem no s'han de crear places, sinó que s'ha de fer eliminar l'exèrcit, no crear places que segueixin mantenint aquest model. Això ho ha portat a debats molt potents al rectorat, jo me'n recordo, debats molt, molt, molt potents al claustre. Sí, sí, el feminisme estava molt present en aquella època. Hi havia un gran debat, a més, sobre el feminisme de la igualtat i el feminisme de la diferència, que era un debat que generava posicions enconades dintre del feminisme i fora del feminisme, dintre del moviment estudiantil. A mitjans de la dècada dels 2000, les mobilitzacions contra el Pla Bolonya eren constants i a la UAB es van dur a terme diverses ocupacions del rectorat. L'estudiant Núria Alcaraz, actual investigadora predoctoral de Sociologia, va cursar els seus estudis a l'Autònoma després de l'aplicació del Pla Bolonya. Doncs jo quan vaig entrar ja s'havia aplicat el Pla Bolonya, però sí que el que vam fer, a part de recuperar tot el moviment estudiantil, perquè va haver una ressaca superforta, de fet, quan jo vaig arribar estava bastant desestructurat, la gent estava cansada de tota la mobilització, amb un sentiment de derrota bastant important. Llavors vam estar com reorganitzant el que serien les assemblees de facultat
i les lluites que vam anar seguint estaven relacionades amb les petites aplicacions del Pla Bolonya, perquè no va ser un canvi de cop. I a més, també es van anar donant totes aquelles coses que ja havien previst la gent del moviment estudiantil, com per exemple la pujada de taxes, que aquí a Catalunya va ser del 60%, diria, sí, amb el govern d'Artur Mas, i vam estar lluitant bastant contra això, vam fer moltes mobilitzacions, vam fer ocupacions, vam intentar també aturar exàmens en algunes facultats, com diguéssim, les més combatives, com la de Sociologia i Polítiques, i en aquest moment també s'estava donant el 15M, no sé si la mateixa època o una mica abans o una mica després, i realment era un moment en què el moviment estudiantil es lligava amb totes les lluites contra l'austeritat i contra les retallades dels governs de Convergència, i van anar molt lligades. Però sí que és important, jo crec, que reivindicar o recuperar tota la lluita que es va fer contra la pujada de taxes, perquè crec que ara estem en un moment com de replantejar-la i d'haver vist que realment aquesta pujada de taxes va tenir un efecte bastant devastador en el que és la possibilitat dels estudiants de classe treballadora de poder estar a la universitat. I aquesta aplicació també subtil del Pla Bolonya es donava amb altres qüestions, com per exemple els canvis d'horaris. Abans sempre hi havia la franja de matí i de tarda i ho van voler anar eliminant, i en el cas de Sociologia va ser quan jo vaig entrar, i vam estar també doncs, intentant fer una lluita interna bastant important per poder conservar les línies de matí i de tarda. I a Lletres doncs, es va fer més endavant, una mica com tota aquesta petita evolució, petita aplicació subtil, que feia que cada vegada els estudiants que havien de compaginar treball i estudis ho tinguessin més complicat per seguir els estudis. La lluita feminista, la veritat, és que als meus anys estava molt invisibilitzada. Sí, de fet, jo militava al Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans i a les assemblees de facultat, i recordo que sí, celebràvem amb el 8 de març, però sempre quedava com bastant invisibilitzat per les altres vagues estudiantils, i organitzàvem principalment les dones d'una manera que, bueno, que ens carregàvem com a sobre aquesta feina, però que a la vegada no era important o no era visibilitzada com ho és ara. I de fet, jo dels canvis que estic veient ara, o dels que més estic orgullosa, o dels que més veig que estan donant fruits, és això, de cara al moviment estudiantil sí que té molt clara la lluita feminista, i que es fan reivindicacions universitàries en clau feminista. L'increment d'un 66% de les taxes l'any 2012 va portar els estudiants a mobilitzar-se. Les seves lluites han culminat amb la posada en marxa d'una ILP. Berta Satoca és representant d'estudiants en òrgans de govern de la UAP, membre de la CAF i l'actual portaveu de la ILP d'Universitats. Doncs en aquesta dècada, bueno, tenint en compte que el 2012 va pujar un 66% el preu del crèdit, sobretot ha estat doncs la rebaixada dels preus públics universitaris i també en contra del format 3+2 que es volia aplicar a Catalunya, que, bueno, doncs, per exemple, l'Autònoma es va frenar mitjançant la convocatòria d'un referèndum on va votar una gran part de l'estudiant, i per tant doncs l'equip de govern es va veure d'alguna manera obligat a no adaptar aquest model aquí perquè l'estudiantat no hi estava a favor. I bueno, bàsicament això, una mica doncs, l'aturació del 3+2 i la rebaixada dels preus públics de les taxes universitàries, jo crec. Sí, jo crec que sobretot aquí a nivell de l'Autònoma ha sigut l'aturar el 3+2, tot i que hi hagi certs graus en certes facultats que ja s'estiguin implementant amb aquest format de 180 crèdits més els dos anys de màster, i bueno, també a nivell de l'Autònoma l'equiparació del primer any de màster, bueno, de preu del primer any de màster a preu de grau, que això bueno, és una cosa que s'ha compromès l'equip de l'equip de govern del rectorat, i ho està complint, i bueno, no sé, també la creació de protocols, que no n'hi havia fins fa 3 anys, no hi havia un protocol d'agressions de gènere, per motius de gènere o orientació sexual, i gràcies al moviment estudiantil i a les pressions de, doncs, tant institucionals com
com de les assemblees de facultat s'ha aconseguit. Sí, és el cas dels 27 i més, si no recordo malament. De fet, sí, l'ocupació al rectorat era per, bueno, doncs per reclamar la rebaixa de taxes. Va ser com aquesta primera generació del moviment estudiantil que es va veure més immersa en aquesta pujada del preu del crèdit i conseqüentment de la matrícula, no? El 2012 ja he dit va pujar i el 2013 doncs, ja van començar a veure com haver-se obligat o veure's obligats a pagar. I per tant es van... No, és que no recordo bé exactament quants dies van estar tancats, però va ser una ocupació que va durar moltíssim, on van haver-hi càrregues de policials desmesurades i bueno, en aquest sentit va ser com una mica un tret d'inici al moviment estudiantil en aquesta demanda. No? La ILP potser és més en un to constructiu, la demanda vehicular-la en una cosa constructiva. És una modificació de llei i el que volem és doncs, això, modificar la llei que regula els preus públics perquè quedi blindada i per aconseguir realment la rebaixa dels preus públics en 4 anys aproximadament del 30% i en cas que s'accepti, quan passin aquests 4 anys seria d'un 50%, o sigui, hi hauríem una rebaixa del 50%. Tenint en compte que aquesta és una demanda que es va aplicar que es va aprovar una moció al Parlament del 2016 i que estem al 2019 i encara no s'ha aplicat, doncs que vam pensar que la millor manera era per fer-ho, o sigui, de fer-ho via una llei. La llei, sí, quan tu modifiques una llei és vinculant, per tant, si el Parlament o el Govern no l'accepta, està traint d'alguna manera a la llibertat, o sigui, a la llibertat jurídica, no? A la responsabilitat jurídica que tenen perquè s'ha aprovat una llei, que realment doncs, bueno, es veu com aquest pacte, institució, moviment estudiantil que pot ser temporal però que al final també demostra que és necessària i que les universitats catalanes demanen la rebaixa de taxes. Aquests 5 testimonis són només la punta de l'iceberg del que han estat aquests 50 anys del moviment estudiantil a la UAB. Un moviment que evoluciona constantment al ritme que ho fa la societat. Un moviment que ha estat present des dels inicis d'aquesta universitat i que té encara molt recorregut per davant. El moviment estudiantil, a diferència dels moviments socials, es renova constantment perquè té data de caducitat, és a dir, que tothom en participa una etapa de la seva vida i es va renovant constantment. Aleshores, és un moviment que cíclicament comet els mateixos errors perquè l'educació de qui en forma part necessita que es cometin aquells errors per poder percebre com són les coses realment. És una mena de ritual inicial. I en els rituals inicials, aquests, doncs, hi ha passes que tothom ha de donar i que no te les pots saltar. És a dir, l'experiència d'una generació no queda acumulada en la generació següent, del tot. O sigui, hi ha una part d'una cultura, hi ha una part que es transmet, però hi ha una part que ha de ser cultura viscuda. Un dels perills de la universitat és la desconnexió amb allò que passa en el món i allò que passa en els carrers. I el moviment estudiantil, bàsicament, el que feia era mantenir una tensió crítica respecte als processos socials. Jo me'n recordo a la Facultat de Lletres, el que és ara l'Auditori de Lletres, assemblees que tot l'auditori ple i llavors hi havia persones que s'havien de posar a la porta per replicar el que tu deies, perquè hi havia tota gent, tot el hall, també hi ha gent de ple sentada, per tant s'havien de fer rèpliques del que dèiem, i assemblees extraordinàriament llargues, ens passava molt amb això. O sigui, una assemblea que podia començar a les 10 del matí i acabar a les 4 o les 5 de la tarda sense haver acabat els apunts, o sigui, sense haver acabat els punts de l'ordre del dia. O sigui, l'important és això, que el moviment estudiantil sempre ha estat lligat a totes les lluites socials d'esquerres i anticapitalistes que hi ha hagut als Països Catalans i que no s'entendrien unes sense les altres. De fet, el campus de l'Autònoma jo crec que és una de les escoles de formació de futurs militants o de persones implicades en els canvis socials que hi ha en el país. Crec que el moviment estudiantil, per les condicions que té d'alguna manera de ser estudiants immersos en un món universitari que d'alguna manera reps inputs constants i tens com... Bueno, no sé, les universitats són llocs de pensament crític on hi ha xerrades constantment i moltes coses que permeten doncs, que l'estudiant vegi el món i entengui el món no només des de la seva posició com a individu, sinó el que passa en el món sencer. I crec que, no sé, és una facilitat que té el moviment estudiantil de
mostrar-se a favor de les causes justes, no? Hem començat d'on venim, hem vist el vídeo, la projecció, i ara acabar, no? Ens semblava que era com molt indicat poder acabar de cap on anem, no? I a partir d'aquí doncs, tenir representants o persones que formen part millor del moviment estudiantil actual i que d'alguna manera ens poguessin doncs, explicar com estan visquent el moment actual i si hi ha algun tipus de projecció de futur, no? Jo, bàsicament, amb tot el que s'ha anat dient, sí que és veritat que a la primera taula han aparegut com tres idees que crec que són interessants. A la primera taula s'abordaven doncs, des d'un punt de vista del passat, no? Del que va ser l'experiència, però les podem recuperar o com a mínim perquè siguin punt de partida a les vostres intervencions ara. A mi em sembla que són interessants, no? Les tres idees que han sortit. En un primer lloc, la qüestió de la transmissió generacional, és a dir, si n'hi ha o no n'hi ha, no? Perquè es plantejava una mica la doble postura, no? De si per definició el moviment estudiantil part de la gràcia que té és que no hi ha aquesta transmissió generacional, però a la vegada com en determinats cicles del moviment estudiantil aquesta transmissió generacional ha estat molt, molt bona, no? I molt, molt productiva en el bon sentit de la paraula, no? Una altra qüestió és la funció social de la universitat, que inevitablement la universitat no és una institució estàtica que no relacioni i no tingui cap mena de dinàmica relacionada amb la pròpia dinàmica social i per tant aquesta funció social de la universitat també ha anat evolucionant aquests 50 anys, no? I una mica quina és la vostra mirada al voltant d'aquesta funció social de la universitat doncs, a inicis del segle XXI, no? I hi ha una tercera qüestió que ha sortit i que em sembla que també és d'aquelles que dona peu a molt de debat i és molt interessant, no? Que és el moviment estudiantil com a un moviment reactiu o la capacitat propositiva del moviment estudiantil, no? Són una idea que també hem vist, no? Com les diferents generacions doncs, l'havien viscut i la ho viuen, no? aquesta dualitat entre la reactivitat i la proactivitat i com es fa encaixar en la pròpia definició del moviment estudiantil, que es pot expressar de diverses maneres. Jo simplement recullo aquestes tres qüestions que han sorgit i em sembla que poden ser un bon punt de partida, però si teníeu ganes d'explicar altres coses doncs per respondre una mica la pregunta de cap on anem, cap mena de problema. Entenent, no, que el moviment estudiantil per definició, ja ho hem dit, és cíclic i té una vida, no, doncs limitada a diferència d'altres militàncies i altres moviments a nivell social. Aleshores, el que conto és amb persones que formen part del moviment estudiantil des de diverses posicions, diríem, a la mà dreta, més cap a la dreta, però que no vol dir absolutament res a nivell de posicionaments. Tinc l'Albert, que és el secretari del CUAB, el Consell d'Estudiants de l'Autònoma. Després hi ha l'Anna, que forma part de la CAF, de la Coordinadora d'Assemblees de Facultat. Després tinc el Guillem, que està com a membre del CPC, i finalment tinc a la Lucía, ara és que ara tenia al cap un altre nom, que forma part de l'AEP, l'Associació d'Estudiants Progressistes. Per tant, si us sembla, el que podem fer és, seguint aquest mateix ordre, una intervenció al voltant de... Ja us dic, la pregunta de partida és cap on anem i aquests tres elements que jo recuperava de la primera taula, però el que us sembli. I com que hem dit que acabaríem a 2:15 i sé que hi ha gent que, si us sembla, fem aquesta intervenció i única intervenció que a mi em sembla que és una bona manera de cloure l'acte i així amb 5 minuts cada un de vosaltres jo penso que podem acabar a l'hora. Per tant, endavant. Hola, bon dia. Ja tens tant sols. No, estàs?
Bé, pues un poquet agarrant la pregunta de cap a on anem, la veritat és que ara mateix som la primera legislatura que el moviment estudiantil entra directament com a presidir el Consell d'Estudiants de la Universitat, i crec que és un factor important a tindre en compte, perquè un poquet enllaçant de que sempre anem com un moviment reactiu, sí, anem moltes vegades com un moviment reactiu, degut a que les aprovacions que els poders de l'Estat van ficant a la universitat ens van malmetent, i en aquest cas més institucional, en el moviment estudiantil, al final ens n'hem adonat que la lluita institucional és molt important a tots els nivells, ja començant des del claustre, on ja fa anys que ja hi teníem presència, i les juntes de facultat, sinó també amb el Consell d'Estudiants, i al cap i a la fi el Pla Bolonya el va implantar per a llevar-li la legitimitat que tenien les assemblees de facultat com a òrgan de decisió estudiantil. Llavors, el que no podem fer com a moviment estudiantil és quedar-nos enrere i no incidir-hi. Òbviament, no hem de portar tota la nostra lluita encarada acaba el moviment més institucional, ja que en aquest moviment sempre tindrem les de perdre, juguem amb les seues cartes del joc i normalment fan trampes. Llavors, no hem de vincular tota la nostra lluita a això, però hi hem d'incidir, i ens n'hem adonat això gràcies a totes les hòsties que hem anat rebent per part de les institucions. Al cap i a la fi ens n'adonem de que, pues, al claustre moltes vegades les funcions que portem nosaltres, les mocions, s'acaben aprovant, com una que es va aprovar enguany sobre els presos polítics, però que moltes vegades no s'acaben aplicant, pues, perquè no es pot o perquè no es vol, ja no entraré a valorar-lo. Llavors, com a moviment estudiantil, crec que ara mateix estem començant en aquesta lluita institucional per part del Consell d'Estudiants, però que és ara mateix com el futur pel qual hem de seguir lluitant també, degut que si no perdrem tota la capacitat incisiva que tenim en la universitat, i és algo que no hem de perdre, hem d'insistir-hi molt. Llavors, bé, no sé tampoc com del temps i tot, i realment com a Consell d'Estudiants tampoc tinc molt més a dir. Si més endavant es van afegint més coses, pues ja igual, si hi ha temps, ja comentaré alguna cosa més, però sobretot remarcar això, que cap on anem ara mateix com a moviment estudiantil, anem cap a un futur de que busquem la gratuïtat com a eix, òbviament passant primer per la ILP, com ja s'ha explicat, com a primera rebaixa, però que els nostres objectius segueixen sent els que han sigut sempre, que és a dir, buscar una universitat gratuïta i pública, i com tothom pugui entrar-hi, formar-hi part, sense importar els diners que pugui tindre, i revertint tots els problemes que tenim per accedir-hi. Bueno, jo no sé molt bé com enllaçar tots els temes que vull tocar, però si hem de començar per la transició generacional i xerrar de referents, crec que abans el Tresserres deia que era la primera generació, ara nosaltres els únics referents que tenim, i que teníem de referents els professors, i ara nosaltres els referents que tenim som altres estudiants, i entenem un moviment estudiantil és limitat i cíclic, però per això és molt important que aquests referents facin uns bons traspassos, un tècnic que transmeteixi molt bé tot aquest viatge que ja tenen darrere i aquesta experiència, perquè de fet tenim molt poc temps per incidir, són 4 anys, a lo millor és el quart any que les persones estem aquí i començam a entendre com va tot a nivell institucional i tot això és quan justament has de sortir, per tant és bastant difícil com agafar qualque rol o d'importància o algo així. I amb això dels referents volia augmentar, com sempre ha dit ella, que tots els meus referents aquí han estat dones, i volia fer incidència en que si en el teu temps el moviment feminista no tenia tanta representació, crec que ara cada vegada agafa més pes, i no crec que lo interessant sigui dir que crec que no eren visibles, perquè crec que la feina sempre l'hem estat fent, com al llarg de tota la història, però ara agafen, a part de que fan coses, agafen aquest espai i se fan visibles.
El 8 de març crec que va ser un super exemple d'aquesta organització que està tenint les dones a nivell de CAF, per exemple, que 200 dones van aconseguir que hi hagués un 100% de seguiment de si se'n riuen, perquè vam aconseguir amb 200 dones fer piquets i són coses que bueno, abans no s'havien fet i que també pues, era fàcil de, és a dir, volia remarcar. Després, a nivell del que feim, o la, si són propositius o no, el paper de les assemblees de facultat, bueno, ja ha explicat la Berta que era bé, el referèndum del 3+2, però també ja no només a nivell de tota la universitat, sinó que a nivell de facultat hem tingut, hem pogut tenir incidència, com per exemple en el meu cas a la Facultat de Comunicació se va intentar fer una biblioteca autogestionada, varen tenir certa importància en l'elaboració de plans d'estudis i també hem entrat, com ha dit l'Albert, a les institucions, hem entès que és un espai important i que hi tenim incidència. A part de totes aquestes proposicions, crec que és superimportant veure les assemblees de facultat com un espai de debat, de crítica, d'autocrítica i de creixement que moltes vegades no trobem a cap altre espai de la universitat, que a les aules o no se pot aconseguir o no t'acabes de sentir còmode. Jo, i no sé si serà personal, he après moltes més coses a les assemblees que en 2 anys de carrera i crec que això diu moltíssim de com està elaborat tot el plànol pues, d'estudis. M'estic allargant molt. Vale. Després crec que abans s'ha començat la xerrada dient que no s'entén la història de la UAP sense el moviment estudiantil i crec que no s'entén el moviment estudiantil sense xerrada de repressió i crec que no s'ha tingut molt en compte. Ara la pública judici encara té aquest 30 de maig crec que són dues judici per defensar la universitat pública i crec que està molt bé fer un repàs i recordar aquesta lluita estudiantil, aquesta universitat que ha estat part de la història, però crec que és molt necessària una posició ferma dels òrgans de govern en contra d'aquesta repressió i que a vegades no ha estat tan explícita com trobam que hauria d'haver estat. I poc més fins aquí, si després surten més coses, pues, comentaré alguna cosa més, però ja està. Va. Bueno, jo, és que han dit moltes coses ja, però sí que crec que quan es parlava del tema de transmissió generacional, em sembla que ho deia el 3R, que sí que crec que hi ha una transmissió generacional, però sobretot cultural. O sigui, de com fer política a la universitat, amb qui fer política, més que una transmissió tant de coneixements o de una transmissió més pura que entendríem de que es dona un partit polític. I com la pregunta de si el moviment estudiantil és reactiu, o sigui, pensava, dic, joder, tenim l'exemple el més evident i més clar, borren un mural un dissabte i dilluns ja torna a estar pintat, i em feia gràcia perquè el vídeo sortia amb molts murals, inclús sortia el mural esborrat, i pensava, deuen ser els pocs murals que no estan borrats o no estan borrats a mitges encara, cosa que la veritat que molt bé que estiguessin representats. Jo crec que l'autònoma sí que, o sigui, està molt bé aquest acte, parlar del moviment estudiantil, perquè si la UAP segueix sent el que era a nivell social i es pot parlar del compromís social de l'autònoma, crec que també és pel moviment estudiantil que ha viscut l'autònoma i per la gran salut que ha tingut el moviment estudiantil de l'autònoma, inclús post-Bologna, que sembla que va ser una de les úniques universitats que es va poder parlar, que es va poder salvar. Ja m'ha fet curiós una imatge també del vídeo, volia comentar que sortia, em sembla que era, si no vaig errat, era el hall de lletres, era l'entrada de Mossos, i em sembla molt representatiu també del moviment estudiantil de la UAP, perquè encara avui dia, i des que jo vaig entrar ja fa 4 anys, l'entrada de Mossos d'Esquadra a la UAP és algo quasi sistemàtic i que no s'entén la UAP sense els Mossos d'Esquadra, cosa que pues és una pena. I sobre la funció social de la universitat, que no sé si ho esmentàveu,
jo crec que ha de ser, que té una, o sigui, té una funció social acadèmica de produir coneixements i de crear la societat els coneixements que necessita, que la societat, per molt que ens ho hagin volgut fer creure des dels parlaments i des dels congressos, no és només des de fundacions d'escoles privades, no és només l'empresa, la societat és la PA, la societat són els sindicats de llogaters, la societat són tots els moviments socials, i també cal pensar en la funció social de la universitat cap a aquests sectors, no només cap a, no només cap a les empreses. I aniria ja tallant perquè m'han dit així tot. Vale. Sí, està obert, no? Vale. Bueno, jo primer de tot volia comentar sobre el tema d'aquesta transició generacional, i és que sí, o sigui, el moviment estudiantil per una persona s'acaba, són 4 anys, com molt l'any de màster, però encara que acabi no mor, perquè tot i així sempre hi ha intents de reacció per part dels governs per desmantellar serveis públics, per privatitzar la universitat i per produir una situació que, vulguem o no, als estudiants es molesta perquè no es senten representats. Llavors, en aquesta situació sí que és veritat que estem moltes vegades en una posició de resistència. Es va resistir a la LOU, al Pla Bolonya, després a la pujada del 66% dels preus públics i després al 3+2. Però igualment, lligant-ho a la pregunta cap a on va ara el moviment estudiantil, crec que és molt, molt important remarcar la proposta de l'ILP, perquè l'ILP ha de ser punta de llança, ha de ser un pas endavant, un tret de sortida a l'avanç cap a la universitat gratuïta com a eina de transformació social, com a eina de cohesió, i que tothom, tot i la seva posició al sistema de classes, pugui accedir a una educació pública i de qualitat. En aquest sentit, també lliga que la gratuïtat de l'educació no ha d'anar només lligada a un cost zero dels crèdits, sinó també a unes beques que ens permetin, per a la nostra situació, poder assolir bé el tema transport. Es parlava de la TUAB, però també la T-Estudiant. Unes beques en tema habitatge, parts públics per als estudiants que han de viure a ciutats universitàries, i així com beques d'alimentació i beques de materials, perquè al final no només és una barrera per accedir a la universitat als preus de crèdit, sinó tot el que comporta anar a la universitat. I també comentar que crec que és una cosa molt important pel moviment estudiantil, i és mantenir-se unit per fer front a aquests atacs per part dels governs que intenten privatitzar l'educació, i ja no només per part dels estudiants, sinó també per part de les altres persones i grups que formen part de la universitat, o sigui, professors, associats, el PAS, el PDI, que un exemple molt bo va ser la de la vaga del 28 i 29 de novembre que vam tenir l'any passat, en què es van unir en un mateix dia una vaga de professors associats, la vaga del moviment estudiantil per la rebaixa dels preus públics. A més, per lluitar també perquè la universitat no sigui un lloc de precarització, sinó un lloc on es respectin unes condicions dignes laborals. I bueno, crec que també és molt important que es facin xerrades i actes com aquests per tenir coneixement del nostre passat, perquè precisament com és una època que acaba i no dona temps a fer realment uns relleus sòlids de canvi generacional per construir el nostre futur i transformar-ho, hem de saber on partim. I passa molt que arribem, jo vaig arribar, estic a segon, vaig arribar i tu no saps el que ha passat a l'OU, no saps què ha passat a la universitat. Llavors crec que és molt important que es facin actes de conscienciació com aquest. Molt bé. En principi ho podem deixar aquí, o si voleu podem fer una altra ronda d'intervencions. Vale, doncs si voleu fem una altra passada ràpida, per si entre les vostres intervencions han vingut ganes de... Vale. La fem ràpida per així no allargar-nos i acabar.
Jo ara, quan deia ella, no coneixem el que va, o no tenim tota la consciència de com veníem amb el tema de la LOU o què havia passat abans que arribéssim nosaltres, jo crec que just la meva generació quan va entrar, sí que recordo recordo dos xerrades, una presentació a l'Assemblea de Política i Sociologia en la que va venir el Quim Arrufat, i que em feia molta gràcia perquè després de dos anys vaig trobar sentit el que deia de l'autònoma, serà i continuarà sent el punt de mira dels cossos policials, i ja des de fora un punt de control. I explicava una excursió que feien la seva classe a una caserna militar a Saragossa, dels quals uns 4 o 5 els diuen: ai, mira, no, és que l'autobús està ple. El dia de l'excursió pugen 25 estudiants en autobús de 50. Anys després, aquell professor va i li diu: mira, saps què passa? Que en realitat, a mi, jo quan vaig passar els noms i els DNIs em van dir: no, mira, aquest i aquest no poden venir en quartel militar. Dit pel propi pel sergent que controlava aquell quartelillo, que per ser sospitosos de col·laborar amb ETA, per estar a les assemblees ocupes de Barna, per estar a les assemblees de facultat, per estar al moviment estudiantil. I que el fet de poder entrar ja tenint consciència de com veníem d'abans, crec que és molt, molt important. I també saber el que ens hem per davant. Avui ens deien, avui m'assabentava, que és possible que de cara a aquest final de curs tindrem una vaga del professorat associat, i des d'aquí doncs, molts ànims des del CPC cap a ells, i qualsevol cosa que necessitin que continuï amb nosaltres. Bueno, jo, si us sembla, si no teniu res a afegir, penso que és un bon moment per finalitzar la taula i l'acte. Jo penso que és important, no, el remarcar que l'estudiantat, l'alumnat, és un subjecte actiu a la universitat. És imprescindible, no s'entén la universitat, la raó de ser de la universitat és l'estudiantat i l'alumnat. I penso que una universitat com l'Autònoma, que en els seus estatuts i la seva història de 50 anys, doncs una de les coses que de manera més o menys implícita en cada moment ha fet o ha volgut, entenc jo, contribuir a fer, contribuir a construir ciutadania crítica, per fer això, no? Per poder, doncs, assolir aquest objectiu de contribuir, no, socialment, a que la ciutadania, doncs, tingui una mirada crítica i exigent cap a la societat, és important que el recorregut i aquest pas per a la universitat no només sigui en termes acadèmics. I aquí tenim la gran sort de tenir un campus que permet i fomenta doncs, que hi hagin altres accions, altres implicacions més enllà de la pròpiament acadèmica, i òbviament el moviment estudiantiu, això és un dels elements i una de les dimensions claus en aquest sentit, no? A banda de, doncs, activitats de tipus més cultural, social, etc. Però sí que per contribuir a construir ciutadania crítica, per fer realitat, no, aquesta frase de que l'alumnat és un subjecte actiu a la universitat, doncs una peça clau és aquesta participació i representació política dins de la universitat per part de l'alumnat. I jo sí que m'agradaria acabar amb una idea que també s'ha dit a la primera taula i que penso que a vegades ens l'hauríem de recordar més, no? Perquè la universitat com a institució, ja no només l'Autònoma, sí que és una institució que acumula molts i molts anys d'història i a vegades tendeix a viure una mica aïllada del que passa al seu entorn. I els estudiants connecten, són elements imprescindibles per connectar la universitat amb la realitat exterior, no? I és un element fonamental, imprescindible, que hi hagi aquesta connexió, perquè la universitat per si sola, desconnectada d'allò que la rodeja, és una universitat que va coixa, no? Amb la mateixa idea que la història de la UAB sense moviment estudiantil ens queda coixa, doncs el mateix, no? Una dinàmica de funcionament pròpia d'una universitat com a institució sense connexió amb allò que l'envolta és una dinàmica pobra i coixa i que no acaba de complir la seva funció social, sigui la que sigui, en cada moment i en cada època. Per tant, moltíssimes gràcies a tots i totes les que heu participat i participeu del moviment estudiantil, la feu viva, activa i la connecteu amb la realitat. Moltíssimes gràcies a tots i totes els que heu assistit i heu participat d'alguna manera o altra en aquest acte, i seguim. Que vagi molt bé.